Darrere del cotxe de policia hi ha la guanyadora de les 5 milles femenines tot just arribant a la meta. Aquesta cursa, que s'emmarca en la celebració del 8 de maig del Dia de la Dona i que celebra aquest any la seva 11a edició, ha canviat el recorregut. Volta sencera a Valldoreig passant per punts emblemàtics del poble com plaça Can Cadena o el Marroig. Botana al darrere seu i aquí tenim a la Ina Lebedeva amb aquesta samarreta fosforito verda. Amb aquestes malles negres, mitjons blancs, Inna Lebedeva, guanyadora de les milles femenines de Valldoreix, per l'aplaudiment per a Inna Lebedeva! Respecte a l'any anterior, en principi, l'organització va tenir, l'MD, perdó, va tenir el feedback de que era massa dura la prova. Llavors ha intentat rebaixar una mica el nivell, i llavors aquesta era una de les millores que volíem fer, i l'altra era fer una sola volta, perquè dues voltes normalment no agrada a les corredores. Llavors, que millor que ajuntar les dues coses, fer una volta per Valldoreix, pels principals carrers, per les principals avingudes, que tenen uns carrers molt macos i tal, i aquest és el principal canvi que hem fet. A 9:15 es donava el tret de sortida al carrer Brollador, al davant del complex esportiu MD Valldoreix, amb una alta participació, més de 250 persones, i la valoració positiva, molts d'ells destacant la dificultat del terreny. És una cursa bastant dura perquè, clar, fa molta pujada, molta baixada, però al contrari del que pensava, he pogut marxar gairebé tota l'estona i han hagut tres baixades molt fortes en la qual és impossible marxar. I la veritat és que he gaudit molt perquè, clar, el circuit has d'anar controlant molta estona, no? Perquè molta pujada, molta baixada, i la veritat és que, bueno, m'ho he passat molt bé. Suposo que tornaré a repetir. Una altra de les novetats d'aquest any és la inscripció mixta en les categories escolars, és a dir, a prebenjamí, benjamí, alevi i infantil i cadet. En aquest cas participen nens i nenes per fomentar l'esport entre els més petits i també per fomentar els valors de la igualtat de gènere. Hi ha hagut esmorzar per a tothom i, per acabar, lliurament de premis per als guanyadors. Aquest any, 6 per categoria. Aquest podi de la 11a edició. Donem les gràcies a tots vosaltres per venir a participar i us esperem en la propera edició.